Salto, salto, salto. Avui en Mick s'ha canviat les sabates. Ha triat unes botes vermelles, vermelles, vermelles. Salto, salto. Hola, amic Mick. Salto. Hola, 5 segons. Mira com salto amb les meves botes vermelles. Caram, és veritat, com saltes. Saltes, saltes i saltes, i no t'has adonat que avui vinc carregat. Ah, a veure, què hi dus avui al teu cabàs? Mira, doncs, hi duc unes coses petites i rodones del color de les teves botes. I també com les teves botes sempre van de dues en dues. Saps què són? Bufa, són vermelles i sempre van de dues en dues. 5 segons. No sé què són. Què són? Doncs són... cireres ben bones per menjar. Pisca cireres! M'agraden molt les cireres. Ah, sí? Doncs que aprofiti. Adéu! Que bones que són les cireres. I és veritat que sempre van de dues en dues. Mick, on són totes les cireres? Mira, 5 segons. Mira, he fet una tirolina. Caram, Mick, em pensava que te les menjaries, les cireres. Esclar que me les menjo. Quan tinc gana, estiro el cordill i venen. Renoi, quines cireres més tirolines! I totes venen de dues en dues. Quina gràcia. De dues en dues? De dues en dues? Ai, uf, uf, quina calor. Quina xafogor. Quina temperatura. En 5 segons remena dins d'una maleta. Què hi deu haver? Vols uns guants? No! Una bufanda. Apa, no! Un barret de pana. No, no, no! Uf, en 5 segons treu coses d'hivern, amb la calor que fa. Un barret de palla? Sí! Ep, això ja és una altra cosa. Un barret pel sol. Un cubell, una pala i una rascleta. Sí, sí, sí. Aquí també hi ha... Què hi ha, què hi ha? Un flotador per ficar-se a l'aigua i flotar. Ha! Visca, visca! Ara sí que surten les coses de l'estiu. I aquí al fons hi ha... una tovallola. Bufa, que bé! Quantes coses! Uf! I per acabar, una ampolla d'aigua per no passar set. Molt bé, amic. Vaig a posar-me les ulleres de sol i ens trobem a la platja. Fins ara. D'acord, 5 segons. Ens trobem a la platja. Segur que en Mick s'ho passarà molt bé a la platja. De moment, hi va ben carregat. La pilota. Aquí hi ha...
un castell de sorra. Aquí hi ha un altre castell de sorra. I aquí hi ha... la mosca que he amagat aquí. Hola, amic Mic. Hola, 5 segons. Mira que llarg que sóc. Tinc els peus molt lluny, eh? Caram, sí que els tens lluny, sí? Que alt que sóc ara, oi? Caram, sí que has crescut. Mig pam. No, encara més. Mig pam i mig. Mig pam i mig? Això és molt, oi? Molt, molt. És que sóc petit, però no tant. Tinc una idea, 5 segons. Puja tu aquí dalt. Va, puja. Que pugi i em pengi de la barra? Va, sí. Puja i penja't. Puja i penja't amb mi. D'acord. Pujo i em penjo. Pujo i em penjo. Pujo... Que bé. Ara jo estic penjat i tu estàs penjat. Ja en som dos. Saps què? M'agrada que estiguis aquí penjat amb mi. Ets el meu millor amic. Que bé, amic. Mac! Mac! Mac!